Hola, deixa'm que et presente a Marc Screech, un actor camaleònic, intuitiu, ple de recursos. De fet, m'està interpretant en aquest mateix moment. I jo, com a personatge, mai m'he sentit tan ple de vida i de matisos. Deixem que siga ell mateix el que ens demostre les seves capacitats interpretatives. Mira, mira. Hi ha una cosa que té Castelló que no la té un altre lloc del món. Rodones artístiques. Doncs estaria molt bé que ficaren més carrils bici, ràpids i segurs, i que tingueren la premsa diària impresa al terra. Això fa la tele, això quan hi és? Pero la única diferencia entre un loco y Dalí es que yo no estoy loco. Beto. Beto. ¡Beto! Beto, ahí te he dejado lo tuyo. Pruébatelo, creo que es tu talla, pero si no te busco otra cosa. No me digas que mi hermana no te ha dicho nada. Me ha dicho mi hermana que te gustan mucho los chimpancés, ¿no? ¡Uy! Consuelín! ¿Prestas per així? Ara, signo de justificant. Esta dona es especial. ¿Llevas toda la vida creyéndote Dios? Pues en esto no voy a ceder. Antonio, tío. No seas crío, venga. No me puedes dejar aquí tirado medio en bolas. ¿Y el trabajo qué, Ahora no lo pienso hacer, ya te apañaràs tu solito. El sentit del ritme. Afinar cada intervenció. Harmonitzar-se dins de l'escena. Són coses a tindre en compte quan s'interpreta. Vejam com ho resol el nostre actor en els següents videoclips musicals. Nada más oír tu voz, todas las mañanas, la vida cambia. Buscaba a quien querer. Se encontró frente a dos destinos. Y qué manera de perder las formas, y qué forma de perder las maneras. Desafiar a la selección natural. ¿Veis? Que eres irresistible. Així que si el que busques és un actor amb garanties per encarnar els teus personatges, el tens ací. Contacta amb Marc Screech.